Bé, finalment, thank you, Mark, for your appearance. Per aproximar les experiències de Dinamarca i Escòcia a la realitat catalana, avui contem amb Jaume Morron, consultor d'energies renovables i coautor d'Energia Sobirana conjuntament amb Ramon Tremosa, que si no m'equivoco ara mateix estan de presentació durant aquests dies i si no m'equivoco tampoc demà són a Reus presentant el llibre. Ens faran aquesta aproximació també tenint en consideració els objectius que estan prevists per la PROENCAT i sense més, Jaume, sisplau, si pots posar una mica de llum a la foscor a Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies per l'oportunitat de presentar aquí a la ciutat de Girona, un tarragoní a Girona. Gràcies per convidar-me. He pensat en només dues diapositives per... Aquí. No. El tarragoní no se'n surt. Algú que ajudi, sisplau, per veure com va això. Ara. Sí, però quina és aquesta? A veure. I quina és aquesta? Endavant i enrere. Molt bé. No cal, no cal. Però no em va, val. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Sortim els tres països del mateix punt. Ha dit el company escocès Catalonia, there's no time to waste. I efectivament té tota la raó. Al revés del que la màxima autoritat energètica del país ha dit la setmana passada. No passa res si triguem una dècada més. Passa i molt. No ens ho podem permetre de cap manera, perquè portem molt de retard. El 2000 estàvem al mateix lloc. Escòcia, Dinamarca i Catalunya, el 2000. En generació, en capacitat de generació d'energies renovables. Estàvem al mateix lloc. Generació de renovables. Al voltant dels 5.000 gigawatts hora. En 21 anys, Catalunya s'ha posat en 7.400, Dinamarca en 23.000 i Escòcia en més de 27.000. Catalonia, there is no time to waste. No podem esperar una dècada més. Ho hem de fer ara, avui. El mateix en quant a les energies renovables sobre la demanda elèctrica. Els escocesos ja han gaudit del que és superar el 100% de generació renovable que ens deia el Peter que havíem de fer. Ells ja ho han gaudit i els danesos ja estan a punt. Nosaltres ens mantenim al voltant d'un 15% i gràcies a la feina que van fer els nostres besavis, gràcies a la hidroelèctrica. Nosaltres, dropos, no hem crescut per damunt d'ells en això. No hem afegit nova capacitat de generació elèctrica amb noves renovables, com el vent i el sol. Només augmentem la generació renovable si tenim aigua que s'aprofita en els 66 embassaments del Pirineu que van construir els nostres besavis. Si hi ha aigua, arribem fins al 20%, però aquest és el nostre topall. I hem d'arribar al 50% l'any 2030 i el 100%, no de l'electricitat, sinó de tota l'energia, l'any 2050. Per tant, there is no time to waste. Catalunya és un país fòssil, 78%, una mica nuclear, 13%, molt poc renovable i una mica de residus, l'1%, 78 més 13.
sobre tota la demanda energètica del país. I hem de decréixer. Se sent sovint aquest missatge. La solució és el decreixement. La Bíblia del decreixement a Catalunya es diu Prospectiva Energètica de Catalunya 2050 i l'ha fet el govern de Catalunya, aquesta Bíblia del decreixement. I no l'ha fet un govern, l'han fet diversos governs. Comença l'any 2017 amb l'aprovació de la Llei Catalana de Canvi Climàtic, abans que la que s'aprova a l'Estat espanyol i abans que la que s'aprova a la Unió Europea. Aquesta llei de canvi climàtic és la que ens permet desenvolupar el decret llei 16/2019, posteriorment modificat, on s'incorpora clarament quina és la visió de Catalunya a l'any 2050. I és una visió de decreixement important, perquè passarem d'utilitzar 296 terawatts hora d'energia primària a només 151. Els somnis més humits d'un decreixementista no inclouen aquesta visió. Deixem de consumir recursos fòssils i radioactius i utilitzem els fluxos naturals que explica el Pep Puig aquí a primera fila. Els fluxos naturals de la natura, el vent, el sol, l'aigua. I això significa reduir a la meitat la demanda d'energia primària. Aquesta és la ruta, la tenim. El full de ruta el tenim, és la PROENCAT. Així evolucionarà. Abandonem el consum de combustibles fòssils i radioactius i els substituirem per l'aprofitament dels recursos naturals, que a més tenen una virtut importantíssima. Són propis aquests recursos naturals, autòctons. Aigua, vent, sol, biomassa. Però què hem de fer perquè això sigui possible? Hem de posar màquines al jardí. Màquines al jardí. El jardí es diu Catalunya. Aquest és el jardí. I les màquines es diuen plaques fotovoltaiques a les teulades, al terra, molins de vent, plantes de biogàs, digestors de metà i la cirereta del pastís. Les centrals hidroelèctriques reversibles que permetran tancar aquest cercle, que utilitza fonts d'energia variables i amb les hidroelèctriques reversibles les podrem traslladar, aquesta electricitat, aquest ús de l'energia, els podrem traslladar en el temps allà on ens interessi. Necessitem, per tant, tancar aquest cercle amb les reversibles. S'ha acabat el tren que transporta carbó des del port de Tarragona cap a la central tèrmica d'Andorra, a Terol. S'ha acabat. Aquest tren ja no passarà més per damunt d'aquest port, ja no hi passa ara. No hi haurà pous de fracking, com aquests de Wyoming, als Estats Units d'Amèrica. La Trans-Alaska Pipeline, res de res. No tindrem aquests gasoductes a Catalunya. S'ha acabat expoliar l'aigua de Namíbia per extreure l'urani que ha d'alimentar els reactors nuclears d'Ascó i Vandellòs. Ho parlàvem un moment en el cafè amb el Josep Maria Albet. La insolidaritat. El sistema fòssil és egoista i insolidari. El sistema energètic radioactiu també. El sistema renovable és solidari. Utilitzem el nostre. No anem a casa dels altres a prendre'ls l'aigua. Aquesta mina, la Rosing, utilitza el 50% dels recursos hídrics de Namíbia per alimentar reactors nuclears d'arreu del món. I el canvi és aquest, les màquines, el parc eòlic del Perelló, o aquest parc eòlic propietat d'un parell de cooperatives neerlandeses, un parc eòlic simultàniament marí i terrestre, màquines al jardí, a les teulades, naturalment, al centre logístic de Bonpreu, energia solar agrivoltaica, això és una imatge dels Estats Units,
convivència entre la generació energètica i l'agricultura, petites i grans, integrades en el paisatge. Naturalment, complint la legislació, Catalunya té una de les més estrictes de l'Estat. Plantes de biogàs, aquest és un exemple de Dinamarca, el company danès, que ens ha fet aquesta fantàstica presentació abans. I les reversibles. Aquest és l'embassament de la Baells, complementat amb una simulació fotogràfica de la presa que es construirà a la cota superior, en una cota superior. De l'embassament es bombarà aigua cap a la cota superior en el moment en què disposem d'energia elèctrica sobrant i preu barat, que servirà per emmagatzemar aquesta electricitat que haurem d'utilitzar quan no tinguem ni vent ni sol. Un projecte presentat que ha iniciat el seu camí, el seu recorregut. I això forma part de la ruta, del full de ruta de la transició energètica a Catalunya, la PROENCAT. I aquí el que veieu és on som ara, l'any 2020, tenim 12.000 megawatts, majoritàriament fòssils i nuclears. L'any 2050 tindrem 69.000 megawatts, exclusivament renovables. Aquesta és la ruta que hem de seguir. Hem de multiplicar per 18 la capacitat de generació eòlica i la fotovoltaica per 204 i per 45. Aquest és el full de ruta, el tenim plenament determinat. El que cal és executar-lo, no esperar-se una dècada, començar de manera immediata. Com? Ens ho ha dit la primera ministra d'Estònia fa 10 dies. Com ho hem de fer? Hem d'alimentar el sistema elèctric de Catalunya el més aviat possible amb quilowatts hora d'origen renovable. I com es fa això? Es fa autoritzant els projectes que ja hi ha en curs. I això és el que fa Estònia, el que ha decidit de fer el govern d'Estònia el dia 10 de novembre. Estònia vol ser 100% elèctrica renovable l'any 2030. Per la mida del país. La mida del país han de fer menys potència, crear menys potència que no pas nosaltres. Ho solucionaran tot amb energia eòlica, perquè el sol a Estònia no és com aquí. Però ho solucionaran amb 1 gigawatt marí i 1 gigawatt terrestre, eòlic. I ho planificaran. Això pren temps planificar, trobar els millors emplaçaments, naturalment. Però no s'estaran parats, saturats, mentre es planifiquen. Mentre es planifiquen, diu la Kaja Kallas, diu hem d'agilitzar substancialment els procediments relacionats amb l'eòlica per a després centrar-nos en solucions a llarg termini. Identificar les àrees, molt bé, això és la planificació. Però immediatament, què és? Posar en marxa els projectes que ja tenim. A Catalunya tenim 12.000 megawatts en projectes, ara. Hem d'activar-los, hem d'autoritzar-los i hem d'animar en els promotors que volen arriscar aquests milers de milions d'euros a que els construeixin i els posin en servei a la velocitat de la llum, en frase manllevada del vicepresident de la Comissió Europea, Frans Timmermans. A la velocitat de la llum. El Salvador Salat, que és aquí amb nosaltres, diu la manera més ràpida d'omplir una caixa, que és el que necessitem fer, no esperar-nos una dècada, no, hem d'omplir la caixa de seguida, amb les pedres més grosses. Primer les pedres més grosses i la caixa s'omple abans. Jo, que soc de Tarragona, romà i casteller, tot i que he de dir dels Verds de Vilafranca, a Tarragona no m'ho aguanten gaire, això, però a mi m'agraden els Verds, la seva lleugeresa en pujar. Les noies, de seguida van posar noies cabdalt, els Verds. La muralla de Tarragona, les pedres grosses a sota,
Entremig també de petites, i les petites a dalt. Els castellers, mai la cotxadora i l'enxaneta van a sota del castell, sempre van a damunt. Els robustos, els homenots aquests forts, robustos a sota. Un pilar de nou, amb folre, manelles i puntals. Els més forts i els més grossos a sota. És la manera d'omplir-ho ràpid, això. Perquè hem d'omplir-ho ràpid. Hem d'omplir-ho ràpid. There is no time to waste, Catalonia. I a més hem d'omplir-ho ràpid i amb les pedres grosses perquè de projectes petits, lamentablement, n'hi ha pocs. Només 405 megawatts solars fotovoltaics i 3 megawatts eòlics. Els hem de fer tots, naturalment. I aquí, en aquestes sessions, tindrem una taula rodona en la que s'explicarà de quina manera en podem fer més ampliant la xarxa de distribució on s'han de connectar aquests projectes o creant una nova xarxa per poder connectar aquests projectes. I, per tant, ne vindran més d'aquests. Però és que el repte és fer-ne gairebé 70.000. I a 70.000 no hi arribarem amb pedres petites. Els fotovoltaics abans, els eòlics ara. A la mar. Tenim un punt a Catalunya on es poden fer projectes eòlics marins. Hem de tirar endavant aquests projectes eòlics marins. Necessitem, el sistema elèctric català a l'any 2050, necessitem 4.100 gigawatts hora. Aquí, això és per al 2030, 4.100 gigawatts hora. Això ho ha de donar un parc eòlic marí del voltant de 1.000 megawatts a 24 quilòmetres del Golf de Roses. Posem-lo. A Samson el tenen a 3 quilòmetres. A 3 quilòmetres. A Copenhague hi ha un parc eòlic marí a 3 quilòmetres del monument a la Sireneta d'Andersen, que a més és propietat al 50% d'una cooperativa de veïns de Copenhague. Nosaltres el tindrem a 24, el veurem com l'ungla d'un dit, aquest parc eòlic, per al que no els agradi mirar-lo. Fotovoltaica taulades. La magnífica instal·lació de fotovoltaica taulades de Can Albet i Noia. En aparcaments. Però això són petites aportacions. S'han de fer, també les petites. Nova capacitat de generació. Això és el que necessitem fins l'any 2030. A la mar, ni els veieu. Aquesta és la simulació fotogràfica del parc Tramuntana, del parc eòlic marí Tramuntana, ni es veuen els molins de vent. O en aigües interiors, solar fotovoltaica en aigües interiors, a França. I això significa mobilitzar més de 20.000 milions d'euros en inversions, en generació, fins l'any 2030 només, i en emmagatzematge, i ocupació, i ingressos per a ajuntaments i particulars. Els ajuntaments, els ICIOs, els BICES, els IAEs i a particulars, els lloguers de terrenys. En 8 anys, 6.300 persones any a la construcció. En manteniment i operació, 5.350 persones d'ocupació directa i indirecta durant els 30 anys de vida de les instal·lacions. I els pobles, evidentment, s'han de fer atractius perquè aquesta gent jove pugui anar-s'hi a instal·lar. Això és un repte que també tenim i que s'hauria de considerar a la Proencat, que no hi està prou considerat. 6 diapositives sobre aquests fluxes. Això no és un pla pel 2030. Això és un pla que arriba fins al 2080, perquè les instal·lacions tenen 30 anys de vida i els parcs eòlics, en aquest cas, que es comencin a posar en marxa l'any 2050, estaran funcionant i derivant ingressos a ajuntaments i a propietaris i creant ocupació fins l'any 2080. Aquest és el gràfic dels ingressos que rebrien els ajuntaments com a conseqüència del pla previst a la Proencat. 3.500 milions d'euros en total. I el gràfic, evidentment, fa baixada perquè considera que es van tancant els parcs a mesura que arriba al final de la seva vida útil. Però aquest no serà el cas, a no ser que siguem capaços de descobrir una font de generació d'electricitat nova que permeti tancar-los. Si no, es repotenciaran. I, per tant, aquest gràfic tindrà una línia continuada i no en forma de campana de Gauss. Els ingressos
per lloguer de terrenys, 2.624 milions d'euros. Els llocs de treball que s'aniran constituint cada any, que duraran 30 anys. L'evolució dels salaris i les cotitzacions a la Seguretat Social. Fins aquí per l'eòlica i a partir d'aquí per la solar fotovoltaica. El mateix tipus de gràfic. I si no ho fem, avui un mitjà digital publica un article fantàstic que diu, una de les frases, la que més m'ha copsat a mi, diu: Aragó es mira Catalunya com un gran pastís a devorar. Aragó es mira Catalunya com un gran pastís a devorar. Pastís? El pastís és la demanda energètica de Catalunya. La volem cobrir nosaltres amb instal·lacions a Catalunya o no? La volem cobrir nosaltres amb instal·lacions a Catalunya? Aquest és el repte que tenim, perquè els aragonesos estan preparats per subministrar-nos almenys una part d'aquesta demanda elèctrica. I feia referència al president quan aquest matí se'ns ha adreçat. Trinxar el país amb línies de molt alta tensió, amb pilons de 85 metres d'alçada, amb línies elèctriques que no s'han vist mai en el territori de l'estat espanyol, amb paraules d'un directiu de Red Eléctrica d'Espanya. Amb una inversió de 7.100 milions d'euros en parcs eòlics i horts fotovoltaics en una primera fase, naturalment, desenvolupats a Aragó, amb ICIOs, BICES, IAEs, lloguers de terrenys i ocupació a Aragó. I aquí, línies elèctriques de molt alta tensió a 400.000 volts en un recorregut d'uns 500 quilòmetres. Així seria el balanç elèctric anual de Catalunya fins l'any 2050 si complim el que està escrit a la Prospectiva Energètica de Catalunya 2050. En color bordeus, la nuclear que es va tancant, en color groc pàl·lid, la fotovoltaica sobre teulades, amb un groc més acarbassat, la fotovoltaica sobre terreny, en verd, l'eòlica. Els quadrets blancs marcats en vermell, remarcats en vermell, són les importacions que hauríem de fer en aquest període, que desapareixen a partir de l'any 48. Si ho fem el que se'n compromet a fer els governs de la Generalitat de Catalunya des de l'any 2017, que és on neix la PROENCAT, ratificat enguany el 4 de febrer en la presentació oficial d'aquest document per part de la consellera Teresa Jordà i el seu equip. Ara no em passa, no vol posar-se la diapositiva. Aquesta no es volia posar, perquè aquesta és la diapositiva del fracàs. La diapositiva del fracàs. Espanya ens tancarà els reactors nuclears d'Escó i de Vandellòs, els dos. Jo hi era quan ho va dir la ministra. Catalanes, ya sabéis que en el año 2030, 32 y 35 cerraremos las 3 centrales nucleares que operan en Cataluña. ¿Ya lo sabéis? Sí que lo sabéis. ¿Y qué hacéis para compensar esta producción? Nada. La ministra no deixava que contestéssim, perquè ella tenia el discurs ben après i ben segur. És una gran ministra de transició ecològica, la Teresa Rivera. No os podemos imponer la producción, pero sí las líneas de transporte. Per tant, espavilar, catalans, perquè si no ho fem, Espanya tancarà els reactors nuclears i Catalunya només cobrirà en fonts d'energies renovables el 21% de la seva demanda elèctrica en el cas que siguem capaços de complir l'objectiu de posar a les teulades totes les plantes fotovoltaiques que preveu la PROENCAT,
perquè pot ser menys si no som capaços de tenir èxit amb la instal·lació a les teulades de les plantes solars fotovoltaiques. Per tant, màquines al jardí, per refredar les cerveses i les gaseoses, per alimentar l'economia, per enllumenar i climatitzar els habitatges, per moure els trens i per fabricar l'hidrogen verd que requerirà la indústria petroquímica de Tarragona, perquè si no marxarà aquesta indústria petroquímica de Tarragona. 33.000 llocs de treball directes a la petroquímica de Tarragona, que necessita ser alimentada per hidrogen verd produït localment. I això vol dir més potència renovable de la que surt a la Proencat. O allargar la vida d'uns reactors nuclears que es van començar a construir a la dècada dels 70 i el més nou als 80. A més d'importar a Catalunya, per començar, aquesta electricitat. Però això soluciona una tercera part del problema. Per tant, si volguéssim solucionar tot el problema important a l'electricitat d'Aragó, hauríem de multiplicar això per 3. El nombre de línies i la capacitat de transport d'aquestes línies. Resum. No time to waste, Catalonia. Espavilar, a tramitar, autoritzar, construir, posar en servei i operar parcs eòlics o allargar la vida de les nuclears i construir infraestructures elèctriques que portin l'energia de fora, que a més serà solar fotovoltaica o eòlica. Fins aquí, moltes gràcies. Moltes gràcies, Jaume. Podries haver mencionat els xiquets o la jove de Tarragona, però no passa res, ho passarem de llarg. Abans de posar punt i a part aquesta jornada, voldria tornar a agrair avui la presència del Peter, del Marc, del Soren i també del Jaume. I recordar-vos que després d'aquest punt i a part ens tornarem a trobar a les 4 menys quart, 3 menys quart, i tindrem 2 taules rodones, la primera per abordar una mica quina és la situació en quant a innovació i emprenedoria en el sector i la segona sobre eòlica marina. I ara sí, a les 3 menys quart ens trobem aquí. Moltes gràcies a tothom per assistir.